Ei, com anem? Vols saber com donar suport a contingut en català? Doncs mira, t'explicaré molt ràpidament un parell de coses que pots fer. Primer, buscar contingut en català, sigui a YouTube o qualsevol altra xarxa. Un cop hagis trobat aquell canal que t'agrada, entra als seus vídeos, visualitza'ls, dona-li m'agrada i deixa algun comentari. Això farà que el vídeo sigui més visible a altres persones. Una altra cosa que pots fer, si tens Amazon Prime, és donar suport a un creador que utilitzi Twitch. T'obres un perfil de Twitch, entres a Amazon Prime Gaming i vincules la teva compte de Prime amb la compte de Twitch. A continuació, busca el teu streamer i dona-li a subscriure't. I veuràs que et preguntarà si ho vols fer a través del Prime. D'aquesta manera, a tu no et costarà un duro. Tens una subscripció gratis al mes i així ajudem a creadors de contingut que puguin seguir fent allò que els agrada. Salut i visca la llengua!